4 minuts perquè siguin les 6 de la tarda. Avui ens acompanya divendres 4 actrius que coneixeu molt bé. Són les T de Teatre, o el que és el mateix, l'Àgata Roca, la Carme Pla, la Marta Pérez, la Mamen Duch. Bona tarda a totes. Què tal? Gran Boades, que no és de les T de Teatre, però gairebé, Les T de Teatre van fer una preestrena ahir d'un espectacle que es titula Dones com jo. Dic preestrena perquè l'estrena oficial és dilluns, no? Sí. Dilluns. Molt bé. Per tant, ahir veu trencar una mica el gel. Sí. Per primer cop, sí, aquí a Barcelona. I què tal? Home, doncs una grata sorpresa. Sí? Sí, perquè hi havia molta gent, el teatre estava pràcticament ple i la gent va reaccionar molt bé. Van riure, es van emocionar, va haver una mica de tot, que és el que es tracta amb l'obra. I era el teu aniversari, Carme, ahir? Abans d'ahir. Abans d'ahir, val. Abans d'ahir, però estàvem molt atrafegats i jo no vaig dir res i va passar una mica desapercebut. Llavors, quan ho van saber, pobres, van dir ahir... I què es fa quan esteu fent una obra i l'aniversari d'algú? Aquí, per exemple, la setmana passada, l'Àngel Llàcer em va cantar una cançó, perquè el meu aniversari la setmana passada també. Em va cantar una cançó, sempre passen coses, diguéssim. Allà es fa alguna cosa? Doncs em van portar un pastís, em van fer un regalet i... a més, quan no t'esperes. Però a l'escenari no, eh? A l'escenari no, perquè anàvem molt per feina. A l'escenari us controlem. Però també fem pastissos, l'escenari? Sí, és part de un altre l'obra, el tipus de pastís. pastissos. Jo, precisament. Sí? Molt bé. Dones com jo. A veure, comencem, expliquem una mica. No, primer veiem el cartell de l'obra, perquè és una cosa com molt impactant, com mai us hem vist, us veiem de cop en xandall, poc sofisticades. Poc glamurós. Jo no sé si a vosaltres, quan us van dir farem el cartell amb un xandall, que us va fer gaire gràcia. Perquè a les dones en general no ens agrada que ens vegin així. No, però nosaltres ja ens hi vam posar bastant a favor. Vam dir, bueno, Quin ja està remei. bé també sortir una mica tal com som. Sí, perquè per casa anem totes així, jo almenys. Sí, i tant. I al ser dones com jo, doncs també vam pensar, bueno, doncs si poses 4 dones estupendes i superarreglades, doncs dius dones com jo, dius home, com jo no. En canvi, si la poses amb xandall i d'estar per casa... I llavors, per tant, a l'obra aneu amb xandall... Sí. Gran part de Gran part de l'obra. Jo totes les dones. Us deu agrair també això, Sí, és molt comodíssima, és molt còmode. a l'hora de treballar. Està molt bé. Expliquem una mica de què va. Sí, a veure, les protagonistes, 4 dones de 40 i pocs anys. Hi ha un moment donat de l'obra en què una de les protagonistes decideix abandonar casa seva, deixar-ho tot. La qüestió és on s'amaga, què necessita, què li ha passat, i les seves amigues, en principi, doncs, són amigues d'adolescència, per cert, l'ajuden a anar trobant respostes a totes aquestes preguntes, perquè les trobem durant l'espectacle, no? Sí. Entenc que sí. Sí, les trobem, però tampoc... Són fàcils. No són fàcils, eh? Són preguntes bastant... Potser no són les que voldríem trobar, però les trobem. Suposo que en el procés de l'obra, al final, acaben sent una mica més conscients de tot plegat i més realistes. Perquè estem parlant d'una edat una mica... Delicada? Diguéssim, allò, aquella edat en la que... Sí, però jo crec que l'obra tampoc és que faci allò, només parli de per què és aquesta edat concretament, no? Jo penso que parla més d'una crisi molt profunda, que no sé, pot ser dels 40, dels 50, no sé quina edat pot ser, però en un moment donat li pot passar a qualsevol dona en un moment donat de la seva vida, i és una cosa més profunda, més existencial, no? I també de la crisi de la classe mitjana. Exacte. Sí, s'hi suma. A la crisi personal s'hi suma la crisi ambiental. La crisi ambiental. exactament. Això és important, que no és que se'n parli, però sí que hi és present, no? Perquè passa en aquest moment. I és molt important i és el desencadenant també de part d'aquesta crisi, no? Perdona, i és present també en cada personatge, perquè totes tenen carrera i cap d'elles treballa d'això. O sigui, jo soc biòloga i treballo a la cabina d'un peatge, tu neteges escales i és arqueòloga, l'arquitecte sense feina, vull dir que és això, abans són gent preparada, classe mitjana més o menys, que s'esperaven unes coses i això ha desaparegut, i és com t'afrontes a això. D'aquesta manera que ho esteu explicant, sembla un argument una mica dramàtic, diguéssim, però es riu, amb aquesta obra. Es riu molt. Que o sigui, es tracta això que estem dient, però des d'un punt de vista també... Jo crec que és una mica una muntanya russa, no? A mi sempre m'agrada definir-ho així perquè passes moments àlgids de riure i moments emotius, i quan es riu molt, i quan hi ha silenci també hi ha un silenci, vull dir que se segueix molt bé la història, i jo crec que a la gent li arriba i em sembla que surten diferents
de com han entrat, no? Que jo penso que això sempre és una Això, cosa positiva. el director i autor, el Pau Miró, s'ha encarregat molt que hi hagi comèdia i drama, i hem treballat molt les dues coses, amb diferents capes, molt dramàtic i després molta comèdia. Acabes de dir el director i el creador. Exacte. El Pau Miró ha fet l'obra, ha escrit l'obra i a més la dirigeix. És clar, us dirigeix a 4 dones una obra que parla de dones i ho ha fet un home. Sí. Això com es menja? Amb molta sensibilitat. Ho ha fet bé, ho ha S'ha fet bé. documentat per vosaltres? Heu fet Jo sessions sempre li dic prèvies o com ha que anat? té una sensibilitat molt femenina, jo crec, el Pau. Quan vam veure els jugadors ja ens va sorprendre que un home fos capaç de despullar d'aquesta manera sense pudor als homes, que això us costa més, no? Entre vosaltres, vull dir que no... I allà vaig veure que feia bueno, això, que despullava 4 homes amb totes les seves misèries i tot, i vaig pensar, ostres, això amb dones ho faria molt bé, i crec que les coneix molt bé, vaja. I a part és molt observador. Sí, Perdona, no? Jo penso que ha observat molt, ens ha mirat molt, a les seves amigues, tot, i això ho transmet. Aquesta, Dones com jo, és la tercera part d'una trilogia del Pau Miró. Hi ha gent que pot pensar, ostres, potser aquesta obra és com Els jugadors, en què els protagonistes eren 4 homes, gairebé en els 60, però, vull dir, no en els anys 60, amb 60 anys, però versió femenina. És una mica el mateix o no? O hi ha diferències? Hi ha moltes diferències i hi ha moltes igualtats. Sí, és bastant versió femenina d'això, però clar, més diferent també alhora, no? Home, també hi ha tema de diners, també hi ha misteri, hi ha thriller, que tot això també passava en els jugadors. Clar, hi ha uns temes comuns que es van com repetint, no?, en les seves obres també, que van apareixent uns elements així com... I també són 4 dones, 4 personalitats molt marcades amb totes les seves misèries i crisis personals, no?, com els jugadors. I també, penso que una de les coses que té molt present el Pau i que fa molt bé és el dibuix dels personatges. Els personatges no són gens plans, estan molt ben dibuixats, i això passava en els jugadors i crec que també passa en aquesta. Això és el que ens va enamorar, no? Vam anar a veure jugadors i vam dir, volem treballar amb el Pau Miró, perquè treballa els personatges molt bé, a part de la trama i la història, sinó els personatges, no? Val, molt bé. Però vosaltres sou 4 noies, que teniu una mica l'edat que tenen les noies de l'obra, i esclar, és obligat preguntar, hi ha alguna de les coses que feu a l'obra que a la vostra vida real també hi heu passat o no? Home, Sí. Sí. Ho dic també perquè la gent que anirà a veure-ho segurament també se sentirà identificada. Jo crec que el que fa el personatge de l'Àgata, que ho podem dir, que és la que s'amaga allà, diu jo no vull sortir d'aquí, això potser no ho hem fet, Arribar a aquest extrem? però que ens ha passat pel cap, que ens agradaria poder-ho fer. hi ha una frase textual perquè cada personatge té un recorregut, i en el recorregut que té aquest personatge, que faig de l'arquitecte que vol desaparèixer, a mi hi ha una frase que m'agrada molt i que penso que tots, si no hi hem passat en algun moment, hi passarem, algun moment de la vida que busques un botonet per desaparèixer, que no és ni fins i tot que no vols dir ni adéu, sinó senzillament desaparèixer una estona, no? I diu, a mi m'agradaria desaparèixer un temps, estar en una capsa on... Diu, sabeu les capses on van a parar les noies quan el mag les fa desaparèixer? Doncs jo vull estar en aquesta capsa, amagada durant un temps, i tornar a aparèixer en un altre lloc i amb un somriure, que ara no pot tenir, no? I jo penso que aquesta frase és molt definitòria d'un estat d'ànim que tots podem tenir en algun moment. I a part que també són supervivents tots els personatges, jo crec que nosaltres també, no? Sí, vosaltres destrosseu el concepte Superwoman, el destrosseu. Sí, vull dir, no existeixen les Superwomans. Home, Sí, són jo bastant- penso O sí, o al contrari, o sí que existeixen, Malgrat tot, però no són perfectes. Exacte. Aquest és l'estil. Ara, aquí. Sí, senyor. Són superwoman amb tots els seus defectes i totes les seves debilitats, no? Que això és xulo. Però feu una miqueta una fugida col·lectiva, no? A lo Thelma i Louise, però no explicarem el No us acabeu sí. tirant amb un cotxe per un precipici, en principi? No, fem una cosa pitjor, ja ho veuràs. Quasi. Ens tirem bastant a la piscina, però d'una altra manera. A mi m'agrada molt això de Superwomans, perquè hi ha un moment, per exemple, que el personatge de la Carme, que també tens moltes ganes de desaparèixer i de fugir tot, i de cop i volta ve l'altre i diu, m'ha trucat el teu ex per la teva filla, i diu, ostres, l'he d'anar a buscar a l'escola, vull dir que Superwomans perquè estem amb tot. Clar. Sí. Malgrat no ens fugir i deixem res. retornar. Per tant, els homes que la vagin a veure, les dones que la vagin a veure, segurament això trobaran molts punts de connexió. Els homes que la vagin a veure entendran millor, per exemple, les dones o el que els hi Pot passa arribar a a les ser dones? terapèutic? Sí.
Home, O que hi què? vagin, sí, jo crec que sí. També s'ho passaran bé i jo penso que poden gaudir de la història, igual que les dones. A veure, no ens posarem ara aquí tampoc. Però potser sí que és veritat que entendran coses i misèries, no? De dir, carai, tot això ho fan? O sigui, més no és una d'aquelles obres, vaja, jo encara no l'he vista, però fa l'efecte que és una d'aquelles obres que t'obre un debat amb la parella, per exemple, o amb els amics, amb qui sigui, que si no és arrel d'una obra així, per exemple, que A vegades no ho parles, costa, no? de parlar segons De totes maneres, no és una obra misògina, o sigui, no està en contra dels homes, no els critica, Senzillament és les dones i les seves circumstàncies, però no va carregar contra el sexe masculí. Molt bé. S'han vist imatges on balleu. Això és el En que un et deia, moment que ens donat de tiràvem a l'obra la piscina. es balla. Ja ha sortit A l'edat això, que tenim, no ballem. estic dient, no estic Això- descobrint res que no s'hagi vist, per exemple, Ja. al TN. És veritat, jo ho he vist. Ah, ho has vist. Com va anar això? Us van proposar fer... Com balleu? Això també. Ha costat aquest procés de fer coreografia o com passem pipa? Home, no són ballarines. Molt bé ens hem passat. Hem rigut molt i ens hem sorprès, jo crec que de nosaltres mateixes. Home, jo crec. el coreògraf, el Roberto Gialonso... Hi havia coreògraf i tot, eh? Sí, La cosa va... però va ha en sigut sèrio. com molt intel·ligent, suposo que ja havia treballat també així amb actrius, vull dir que no són ballarines, i ens ho ha fet venir bé, saps? S'ho ha posat fàcil. Ens ho ha posat fàcil. I ha fet una cosa que sortís molt de nosaltres, bueno, que poguéssim Connectar. fer, no? Però no és, vull dir, és el personatge de la Marta, de l'arqueòloga, que vol presentar-se a un concurs. Vull dir que no és una cosa que fem un final feliç o alguna cosa així, sinó que realment ens ho creiem i volem guanyar un concurs. Ens ho prenem molt en sèrio. Déu-n'hi-do, eh? Escolta, el Teatre Romea, no sé si ho hem dit, això, el Teatre Romea, i a més teniu ja moltes entrades venudes, O sigui, ho dic perquè De la fet, ja gent... estem fent funció cada dia, Avui ja fem funció fins al... Vull dir que l'estrena és el dilluns Val. oficial, però que Però aquests que- dies ja ve la gent pagant i... Doncs endavant i apunteu-vos-ho perquè si es van omplint després no sigui cas que s'acabi la cosa, que durarà molt temps, però no sigui cas... només un mes i mig, Clar, no, però allò no passa que quan és un èxit tan esplaterrant, allò s'allarga. Però encara no ho sabem. No, home, per això. Home, però bueno, Com que ho serà, com que ho serà. La venda M'agrada anticipada aquesta sí, està funcionant Molt molt bé. bé. Escolta, continuem juntes, O sigui, és que, clar, el programa nostre fa 5 anys que està en marxa, a la carretera, i heu vingut unes quantes vegades i sempre us preguntem, què? Juntes i amb força, 21 anys. Ara ja porteu 21 anys de teatre? 22? 22, No? 22. Sí. I molt bé, Bé, Crisis allò de parella, vull dir, de quatrella... De quatrella. No hi és, No, per ara no. No, un dia... Com tots els matrimonis. Sí. Clar, l'any Tirant. passat, quan vaig venir a fer un reportatge, vosaltres vau dir la clau d'aquest matrimoni a 4 bandes és que us doneu llibertat. Sí, i és veritat. Continua amb aquesta Ens ho línia. expliquem tot, però ens donem llibertat. Relacions extramatrimonials. Exacte, per exemple, l'Àgata ara va estar fent l'aire de família, o sigui, fem diferents coses doncs fora. Tot el que i això podem fa fer, que ens podem respectar de fer, ho intentem que es pugui fer, perquè també és saludable per nosaltres. Per nosaltres i també ens enriquim tot. Sí, Bueno, sí. és positiu. Molt bé. I ara que deies que l'Àgata ha estat fent teatre, però també ha fet cine, i hem de dir que estàs nominada als senyor. Premis Gaudí per Tots volem el millor per ella. Sí, Millor molt actriu contenta. secundària. Sí. Sí? Sí, és veritat. Aniràs Molt a la gala? contenta. Aniré. Clar, perquè tens funció per això aquell dia, Sí, imagino, no? marxaré corrents. No vagis amb xandall. No, sobretot. No, ja ho tinc previst. Molt bé, que per cert, nosaltres ja sabeu que ens agraden els Premis Gaudí, que cada any els seguim d'una manera molt directa i que cada any tenim una travessa, un concurs relacionat amb els Premis Gaudí. Anna, expliquem-ho. El començarem la setmana que ve, de seguida que puguem, i us animem a que voteu a la millor pel·lícula, al millor actor i a la millor actriu. O sigui que, bé... I el premi? Ja el diem, és que estem dient massa coses, estem dient masses coses? Jo crec que sí, però bé, el premi és un... El premi està relacionat amb el cinema, doncs Sí, va, deixem-ho així. aquí, perquè... Va. Jo crec que encara no podem Home, no, avançar però és que tantes ja coses. tinc ganes de donar-lo. A partir de tinc ganes de donar-lo. dimarts de la setmana que ve apareixerà tot el web del Donarem programa. totes les pistes. Molt bé, dones com jo, dones com elles, com l'Ester de Teatre, al Teatre Romea, fins al 16 de març. Serà un èxit. Esperem. De veritat, Segur i que vindré, sí. i vindré a veure'ls, Per favor, vindré a jo també veure'ls, a t'esperem. riure i a emocionar-me. L'Ester de Teatre, moltes gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda. Anem a buscar el Marc Giró, perquè